Bona vesprada, gràcies per la vostra assistència i en primer lloc agrairia a Glòria Marcos estar així avui amb nosaltres. Glòria és sindicalista d'ensenyament, és coordinadora general d'Esquerra Unida, exdiputada autonòmica i actualment membre del Consell Valencià de Cultura i presideix l'Institut d'Estudis Polítics del País Valencià. Benvinguts a aquesta xerrada en commemoració del 8 de març, Dia de la Dona, no per la seva condició biològica, sinó per la seva implicació social. Aquesta lluita per la igualtat, sempre i ara en particular, ha de tenir moltes veus, ja que, malauradament, la crisi del sistema capitalista, sostesa per la moralitat patriarcal en ple segle XXI, ens ha fet retrocedir en drets. Mostra d'això és la recent contrarreforma de la llei de l'avortament, llei que planteja, en síntesi, aquestes premisses. Interrompre l'embaràs deixa de ser un dret de la dona en les 14 primeres setmanes, dret que sols existia des del 2010 i tornarà a ser un delicte. Despenalitzat sols en els següents supostos, és a dir, tornarem a la llei del 85 però més restrictiva, ja que acurta el temps per a decidir i amplia els requisits metges per a poder intervindre. Els supostos que despenalitzen seran, en cas de violació, en un plaç de 12 setmanes prèvia denúncia i fins la setmana 22 sols en cas d'enfermitat gravíssima per al feto o incompatible amb la vida, sempre i quan dos psiquiatres avalen que comportaria per a la mare greus problemes mentals. La enfermitat del feto en si ja no serà un supòsit vàlid per a l'avortament, premissa que sí contenia la llei del 85. Aquests plaços breus, en els que en moltes ocasions els professionals indiquen que no són suficients per diagnosticar les possibles enfermitats del feto, la responsabilitat legal que suposarà per als professionals i, sobretot, la mancança de llibertat sobre el nostre cos i la nostra vida és el que la llei conté. Tot basant-se en primar i protegir els drets del no nascut. Bé, cal tenir present que la llei és una ferramenta al servei de les necessitats dels ciutadans. És un constructe artificial per donar resposta a demandes socials. Les lleis es fan per regular una realitat i unes pràctiques. Aquesta llei no respon a la realitat, ja que l'avortament es segueix i es seguirà duent a terme. Amb el plantejament de la dreta entorn a l'avortament es banalitza el fet. Avortar no és cap festa, no és una simplesa. De veritat pensen que quan una dona decideix, per el motiu que siga, interrompre el seu embaràs, no és una decisió meditada i conseqüent? Pot ser no vulga, no puga mantenir un fill. Pot ser que tingui enfermetats que no li permeten dur una vida digna. Pot ser el que li done la gana que siga. I pot ser perquè és el nostre cos i és la nostra vida. Aquesta llei no dona suport a una realitat social. Quin és, doncs, l'esperit de la llei? El dogma. La qüestió de l'avortament és una reforma moral. No suposa unes despeses econòmiques grans. No estem parlant de retallades en el sentit estrictament econòmic. Parlem, insistís, de qüestions morals. Les dones continuarem avortant, però la llei no ens empararà. No vela per la nostra salut. Tornarà a la clandestinitat i els fets a Londres. I que no puga pagar parirà a un o a una condenar a la misèria que aquesta crisi ens ha deixat. Aquesta contrarreforma és una imposició ideològica, i dic ideològica en el sentit marxista de la paraula, visió deformada de la realitat, forma de pensament que expressa els interessos d'una classe social, la dominant, que pretén fer dels seus valors uns universals i forma legitimada de consciència. Torne a dir, estem parlant de moral. De quina moral? A qui o a què serveix aquesta ideologia? Als sectors neointegristes que en aquesta pretesa democràcia obliden la constitucional laïcitat i imposen uns patrons que pretenen retrotraure'ns més enllà de l'il·lustració. En definitiva, són servents del nacionalcatolicisme i la seva voluntat de poder vol imposar més enllà dels seus límits. Serveix en realitat a tots aquells que ens volen submises o no ens volen. Aquesta ideologia, serva de la contrarreforma, viola els drets de les dones, ens torna a la minoria d'edat. Com han de triar dues persones alienes a mi? Què he de fer amb el meu cos i amb el devenir de la meva vida? Amb quina potestat? Això sols pot fer-se baix el supost que nosaltres no som capaces de decidir. És més, si amb la violació de la llei el càstig no recau sobre la dona, sinó sobre el professional
que la practica, la implicació immediata que aquest supòs té és la de considerar-nos penalment incapacitades. Nosaltres tornem a ser la mistificació bíblica de la concepció. Som un recipient, on altres decidiran què i com s'utilitza el que hi ha dins. Recordem que si ens lleven la capacitat de decidir, ens anulen també la capacitat de ser. Bé, amb aquesta introducció respecte al tema de l'avortament, dono veu a Glòria, que ens parlarà de l'avortament des d'una visió un poc més sistèmica en aquesta crisi. Doncs bé, moltes gràcies. A tu, Glòria.